La poeta de Llorenç, Nati Soler Alcaide, acaba de guanyar el Premi Màrius Torres de Poesia en l'edició d'aquest 2014. És un llibre que publicarà la Biblioteca de la Suda, que és la col·lecció de poesia de Pagès Editors, una col·lecció diguem-ne ja clàssica d'aquesta editorial, que a més ja coneix Nati Soler perquè hi ha publicat. I a mi una de les primeres coses que se m'acut quan veig els teus llibres, per tant, quan veig la imatge, Nati, la primera imatge d'un dels teus llibres, la coberta, és que tu signes, i no és una cosa freqüent entre els poetes, entre els autors, signes amb tots dos cognoms, Soler i Alcaide. Per què això? Per què incorpores també, cosa que em sembla naturalment molt bé, però vull dir el cognom de la teva mare? Incorporo el cognom de la meva mare. En principi vaig començar a incorporar per distingir-lo d'una marca comercial. I després me'n vaig adonar que realment l'havia d'incorporar perquè la part poètica em ve de la meva mare. La meva mare era la que des de tota la vida li interessaven les cançons, li agradava molt la música, escoltar cançons. Després, ja molts anys, la meva mare té un Alzheimer greu, gravíssim, està molt malament, l'Alzheimer, però físicament està molt bé. Ha perdut completament la capacitat del llenguatge. Ella no sap el significat de les paraules, però parla contínuament, inventa paraules contínuament. El que és molt curiós que totes les paraules que inventa les inventa en rima i fa com una cantarella constant i et va rimant paraules. Crec recordar que en algun altre llibre anterior en parles, no, d'això? Diguem-ne d'aquesta malaltia? Sí, clar, la malaltia és una malaltia de llarg recorregut, ja ens n'anem cap als 8 anys de malaltia, 8-10 anys de malaltia, i sí, clar, he tingut opció a parlar-ne moltes vegades, perquè ha sigut una malaltia que l'he tingut a casa i he conviscut amb ella tots aquests anys. Tret dels 2 últims anys, que no hi he conviscut, que està en una residència, però he conviscut sempre. I per tant, la teva mare s'inventa paraules amb rima? Sí. I en recordes alguna d'aquestes paraules o no? No, perquè són paraules sense sentit, però ella et fa una cantarella final i et pot estar parlant durant estona en rima. Això és gairebé l'essència de la poesia, no? És a dir, el fet, el so que significa. És el so que... I a més, canta molt bé, però canta les músiques, recorda totes les músiques de qualsevol cançó de la seva època, cançó espanyola, la cançó tradicional espanyola, ho cantarà tot, ni una sola lletra, les lletres se les inventa totes, fent rima pròpia. Això em recorda una facècia molt divertida, no recordo aquí, d'un personatge d'aquests com una mena de patufet, de fa molts anys, més de 50 anys, que deia, quan li preguntaven les taules de multiplicar, deia, em sé la música però no la lletra, la cantarella aquella, però el que era important, que eren justament les taules de multiplicar, aquest personatge no la recordava. Aquest era el teu 9è llibre de poemes, per tant ja és una trajectòria dilatada, molt consistent, has rebut altres distincions, altres premis. Comencem pel títol. El llibre encara no és publicat, el publicarà, com deia, l'editorial Pagès. Comencem pel títol perquè és també la primera crida que tenim d'un llibre de poemes, i en el teu cas encara pot ser que encara no l'hagis decidit? Sí, pot ser, encara no he decidit el títol, encara l'estic pensant. El vas presentar al Premi com a La lentitud dels ramats. Exacte, el vaig presentar al Premi amb aquest títol. El que passa és que el jurat em va dir que no els acabava d'agradar el títol perquè els recordava el títol d'una pel·lícula. Jo, que soc gens cinèfila, no em recordava cap títol de pel·lícula. Jo li havia posat aquest nom perquè és un llibre que estava compost de 9 parts, i aquestes 9 parts vaig agafar 2 de les parts que per mi eren més significatives, les vaig ajuntar i em va sortir La lentitud del ramat. Després me'n vaig remirar el llibre i vaig pensar que tenia masses parts, i he ajuntat parts, en lloc de 9 parts ara només en té 5, i estic replantejant-me el títol i penso que un dels versos que a mi em diuen molt es diu Gratant-me el cor. Penso que pot ser l'opció de títol. Per tant, infereixo del que em dius que la cosa s'està escurant cap a la banda, o s'està decantant cap a la banda de Gratant-me el cor. Sí, està decantant-se, sí, quasi que sí, però encara no ho tens clar del tot. Encara no ho tinc clar. A mi em sap greu introduir un element de dissensió i de dubte, però m'agrada més La lentitud del ramat, que no em recorda cap
pel·lícula, segurament n'hi deu haver alguna que vagament, si algú t'ho ha dit, pot ser que hi hagi un cert paral·lel, però a mi em recorda més aviat Pessoa, i concretament un dels heterònims, no recordo quin, que era un pastor, no sé si era Alberto Cairo, segurament devia ser Alberto Cairo, que era el més dotat per la naturalesa, el poeta pastor analfabet, i em recorda molt això, la lentitud dels ramats, una imatge de Pessoa. Continuaré pensant-hi. Bé, ho deus haver de decidir aviat, no? Quan es publicarà el llibre? Està pendents o abans de Sant Jordi o després de Sant Jordi, mai per Sant Jordi, bastant abans o després de Sant Jordi, però no per Sant Jordi. Segurament serà després perquè ja som... Ho deixarem pels famosos. Ja som a les acaballes de l'any i per tant probablement serà després, però és una qüestió peremptòria que hauràs de decidir molt aviat. Sí, ho he de decidir ja. Molt bé. Nati, una de les coses que a mi m'agrada més de la teva poesia és, fas com una mena d'aliatge entre un sentiment de la terra, molt, gairebé en diria, tel·lúric. Hi ha una presència molt forta del país petit, de la terra, de les arrels, i l'essència del jo. Suposo que en aquest llibre la cosa també va per aquí, no? De fet, el Gratant-me el cor ja em dona alguna pista sobre això, de la mateixa manera que me'n dona aquest hipotètic La lentitud dels ramats. Sí, exactament. Continua la mateixa línia, jo intento seguir un fil conductor, però sempre se m'escapa el fil conductor i al capdavall el fil conductor sempre és aquest, el meu sentiment lligat a la terra, lligat a les arrels, lligat a l'entorn. Què és per tu això, tot això, el sentiment, les arrels, l'entorn? En parlem molt sovint, en parlem jo crec que d'una manera, si se'm permet, contaminada per vicissituds polítiques, però en canvi hi ha un sentiment de pertinença que els grans poetes sempre tenen. Penso en Pavese, penso en Maragall, amb tants poetes que han expressat la importància del fogar, del seu lloc concret, de les seves arrels per fer una cosa universal, per fer un cant universal. Per tu què significa tot això? És a dir, les arrels, les teves eminentment penedesenques, en aquest cas, no? És el tot. De fet, jo no concebo res deslligat a la terra i deslligat al meu poble. Jo he nascut a Llorenç i he viscut tota la vida i sempre he viscut lligada a la terra perquè la feina dels meus pares depenia de la terra, eren pagesos, sempre he viscut en funció de les estacions de l'any. Sabíem que era tardor perquè la començàvem collint raïms, ara no, ara ja els collen a l'estiu, però abans la començàvem collint raïms. Sabíem que era primavera perquè anàvem a esporgar, sabíem que era hivern perquè podàvem. Tota la vida estava lligada a la terra. Al final, tu mateixa penses, jo sóc igual que aquesta terra, jo sóc part de la terra, sóc exactament, no hi ha cap diferència de mi a un cep, jo estic tan lligat a la terra com el cep, jo parlo i els altres em senten, potser el cep té la seva manera d'expressió i no el sent ningú, o nosaltres no el sentim, nosaltres no el sabem entendre, però ell és realment qui ens dona la vida. A part dels ceps, he estat molt lligada sempre a les bèsties domèstiques. A casa meva sembla un zoològic. Sempre hi ha hagut molts animals domèstics i sempre he estat rodejada i clar, he estat acostumada a conviure des dels fruits de la terra fins als animals i parlar amb els gats per mi és normalíssim, arribar a casa, bon dia, com estàs Mila, què fas? Això és normalíssim, hi ha 5 gats a casa i jo quan entro a casa parlo, saludo a tots, els hi pregunto com estan. Un que deu ser el teu preferit, ja sabem que es diu Mila, els altres també tenen noms de... No, això per exemple, en Pons, el poeta menorquí, els dona noms d'escriptors. N'hi ha un que es diu Pessoa, n'hi ha un que es diu Toró, n'hi ha un que... Els teus també... O no tenen noms llibrescos? Sí, tenen noms llibrescos. N'hi ha un altre que és la Dulci, que és la Dulcinea del Quijote. I la Mila, per tant, per la solitud. La Mila és la Mila de la solitud. Està bé, això. Això deu ser una debilitat dels escriptors. Escolta, has dit que tu ets com un cep, per tant també deus plorar de vegades com un cep, no? Sí. El que passa és que les meves llàgrimes són menys evidents que les del cep. El cep és molt ploraner, jo no ho soc tant, però sí. Suposo que la meva manera de plorar és la poesia. De cara al carrer, de cara a la galeria, jo soc una persona molt dura i que aguanto molt i tothom pensa de mi que soc molt freda perquè soc poc enraonadora, enraono molt a la feina, tinc una feina que consisteix en parlar molta estona amb la gent, però... Quina feina és, Nati? Soc modista.
Ets modista, és veritat, ho sabia, sí. Sí, però a part de cosir, clar, tinc botiga i parlo molt amb la gent. Però quan acabo la feina, pel carrer soc poc enraonadora. Així com tinc present en llibres anteriors, malauradament encara no he pogut llegir La lentitud del ramat. Jo vaig fent falques promocionals a veure si realment s'imposa aquest títol. Del ramat. Sí, així com tinc molt present imatges que a mi em van colpir de la teva obra, que m'han colpit amb la terra, amb els ceps, amb les pedres, amb el terreny, no en tinc tantes de present sobre el teu ofici, però segurament n'hi deu haver, no? És a dir, és un ofici en què talles, cuses, embastes, fas coses, fas puntades, fas unes coses que no deixen de ser també molt poètiques, no? Per la presència que tenen del material, no? I de la fabricació d'un vestit. No? Sí, és un ofici molt creatiu, que et passes el dia pensant formes, pensant una certa arquitectura, pensant com s'aguantaran aquelles formes, i a més passes altres moltes estones fent que aquelles formes que has pensat i com s'han d'aguantar s'aguantin, i aquelles estones estàs quieta, estàs donant puntades, estàs cosint, i en aquelles estones et dona molt per pensar. Aleshores és quan se sumen els dos oficis. En aquelles estones penses en la poesia. Perquè la poesia, de fet, jo crec que és sobretot una presa de consciència davant de la realitat, no? Que ens envolta, i un caçar també imatges perdurables, no? I la bellesa en ve alta, no? Sí, l'has descrit perfectament, crec que és exactament això, sí. Caçar imatges i rebre-les i intentar explicar-les, aquelles imatges que no es quedin en tu, intentar passar-les als altres. La teva poesia, per les persones que encara no la coneguin, jo diria que és una cosa a mig camí entre una poesia figurativa i una poesia més conceptual. És a dir, parteix, entenc jo, d'un fonament figuratiu, és a dir, hi ha uns referents molt clars, amb una certa categoria simbòlica, molt sovint, tot això que dèiem, les formes de la terra, tot això, però a la vegada sembla com si es vagi desproveint una mica o desposseint una mica d'aquest sentit tan figuratiu, no? Hi ha també molt de concepte. I estàs d'acord amb aquesta definició? Sí. Realment és la meva intenció, és el que és el que intento fer, sí. A partir de les formes generalment de la terra, em diu més les formes de la terra que no pas les formes de la costura, que és l'altre ofici, perquè la costura no està tan en moviment com la terra. La terra és un ésser viu, els vestits no estan vius, els vestits tu els fas, els deixes allà, te'n vas i allò quan tornes està exactament tal com ho has deixat. Però les persones que els duen sí que són persones vives, no? I els fan vius. Sí, a més són les persones que m'aporten alegria, perquè les persones aquí els hi faig jo aquests vestits sempre són actes de joia, actes sempre són bàsicament són casaments. Aleshores, clar, el casament, quan la gent es casa, normalment estan molt contents, és una gran celebració i clar, et transmeten aquella alegria que tenen mentre estan preparant el casament. Un vestit de casament segurament és una cosa que només es fa servir un dia, que és el dia del casori, el dia de les noces. En canvi, un poema és una cosa que es fa servir quan el poema és bo i quan ens acompanya, és una cosa que ens fa servei sempre, no? Aquesta és la diferència, potser no, entre les teves dues creacions, quan fas un vestit de noces, no? Quan fas un vestit de mudar, no? Sí. Seria la meva voluntat, sí, estaria molt bé, això, sí. No intento que la núvia el faci servir més dies. Que podria ser, amb aquesta crisi vés a saber si... Sí, amb aquesta crisi sí, pot passar de tot. Nati, quina és si haguessis de dir alguna diferència, d'aquest llibre respecte dels anteriors, o cap on evoluciona la teva poesia? Hem parlat molt d'aquestes formes de la terra, hem parlat molt de tot el que tu extreus d'això, no? Hi ha el sentit també de les generacions que es transmeten, tot allò que perdura, però hi ha alguna cosa, diries, que la lentitud del ramat, o hipotèticament gratant-me el cor, sigui nou, que sigui alguna cosa que diries, ostres, això, alguna imatge, algun sentit diferent? Potser és un llibre que es fa més a porta tancada. Jo tenia costum d'escriure fora, o sigui, les impressions aquestes que agafava, que em suggerien la poesia, sempre les escrivia a fora de casa. Tenia costum d'agafar el gos,
i anar-me'n a passejar i anàvem caminant, doncs igual una hora cada dia a diari, i hi havia dies que més estona i tot. I aleshores, mentre caminaven, jo m'aturava i anava prenent notes, i mirava no sé què, i ella em suggeria alguna cosa i anava prenent notes, i els poemes sortien d'aquí, després els elaborava a casa, no? El gos s'ha fet vell, molt vell, el gos té 19 anys, una edat molt gran. Això multiplicat per 7 deu ser molt, En veritat, el gos estava, fa 4 passos i es cansa, continua en forma, continua viu, però continua carinyós com sempre, però esclar, ja no podem sortir a passejar. I aleshores aquest llibre és un llibre fet a porta tancada, tot allò que jo feia sempre mirant-me quan ahir aquesta pedra, perquè a més sempre feia el mateix camí, ahir aquesta flor estava tancada, avui està vedada, demà està passada. Aquesta evolució en aquest llibre no hi ha sigut més elaborat a dintre casa i a dintre meu. Això sembla, per circumstàncies molt diferents. Vinyoli, els últims anys de la seva vida, els últims 7 o 8 anys, estava malalt i va haver de fer una vida molt més sedentària, molt més a casa, i per tant també d'alguna manera hi ha un correlat en la seva poesia que es torna una mica més cap endins. Salta a la vista que tu estàs estupenda, que es diu, que no tens problemes, cap mena de problema de mobilitat, però aquesta circumstància ha fet també que la teva poesia, que ja era una poesia molt interior, molt de to confessional, però sempre molt distanciat, encara ho sigui més. Sí. És més interior encara, i precisament no ha sigut per la meva mobilitat, sinó per la mobilitat del gos, i és allò que comentàvem abans, de la unió amb els elements exteriors, els animals que conviuen amb mi, doncs en aquest cas ha provocat això, em sap greu deixar-lo i no vaig a caminar perquè em sap greu deixar-lo a casa. Com es diu aquest gos? Fox. Aquest no li vaig posar el nom jo, aquest li va posar el nom al meu fill. Molt bé. Quan començava a estudiar anglès. Aprendre, no sé si l'ha après. Molt bé. Un record per en Fox, que segurament ara no ens està escoltant, però en tot cas potser hi ha alguna mena de sentit ocult o una mena d'intuïció d'aquest gos, d'aquest animal que fa que pugui connectar amb nosaltres. Ja per acabar, Nati, recordo un llibre d'un filòsof paradesenc que jo estimo molt, bon amic meu, en Josep Maria Esquirol, que es diu El respirar dels dies. Adverteixo alguns punts de contacte, algunes afinitats entre la teva poesia i la seva filosofia. Ell parlava en aquest llibre, el tema era el temps, i parlava molt dels ritmes circadiaris, de la importància, ell que a més va fer un projecte de vida amb la seva família, de tornar al Penedès, de tornar a Sant Joan de Mediona, de fer una sèrie de coses que havia fet 40 o 50 anys, no 50 no, però 40 sí abans, quan era un infant i va néixer i créixer aquí. Parlava de la importància justament d'això que em deies tu ara, no? De la importància d'advertir que aquella flor ahir era tancada i avui s'ha esbadellat, o de veure com va creixent la llum amb l'hivern, i de sentir el temps també d'una manera molt clara. Això és una cosa que els que no vivim a ciutat, o que els que vivim en una ciutat però que és a tocar de la naturalesa, podem advertir. Esclar, tu suposo que d'això n'ets una defensora, no cal sinó llegir la teva poesia, no? Però quina importància atribueixes això, per exemple, en aquest cas, al benestar teu, concret, personal, no? El fet de poder viure tan a tocar de la natura, de poder advertir tot això. És bàsic. Moltes vegades m'he plantejat, ara ja no, però anys enrere m'havia plantejat anar a viure a ciutat, i m'ho havia plantejat anar a viure a ciutat perquè al poble no hi ha res, no hi ha cercles literaris, no hi ha cercles artístics, no pots tenir cap conversa interessant, no pots fer un curs de no sé què perquè tot et queda lluny i hi ha un trasllat. I m'havia plantejat anar a viure a ciutat. Hi va haver un punt que ho vaig descartar completament, i vaig muntar tota la meva vida i tota la meva feina i tot el poble, un poble petit, perquè me'n vaig adonar que realment jo m'ofegaria a la ciutat, perquè quan anava a passar un dia sencer a Barcelona me n'adonava que la persona que es passejava pels carrers de Barcelona no era jo, era una altra persona, era el meu cos, però que jo no tenia la mateixa llibertat. I a partir d'aquí vaig pensar que jo havia de viure sempre on hem vist que estic molt bé. Segurament algú que ens estigui veient en aquest moment deu pensar, ostres, però la naturalesa, les vinyes, els camps de cereal, que n'hi ha menys, però també n'hi ha, tot això un cop ho has vist ja ho has vist sempre, no?
contesta això, o replica això. Jo ho sé replicar, però vull que ho repliquis tu, que en saps més. Sí, no, jo no he vist sempre. Jo em llevo un dia a una hora, em vaig a veure el sol, i aquell dia el sol està en un punt, l'endemà estàs una miqueta més amunt, una miqueta més avall, i jo estic una miqueta més amunt, una miqueta més avall, exactament igual que el sol. No recordo quin, potser era Monet, que es va fer un jardí i va sortir cada dia a pintar el mateix jardí i els mateixos nenúfars. Aquells nenúfars, segons l'hora del dia, tenien una quantitat de llum, menys llum, segons l'hora del dia en tenien una altra, segons el seu estat tenien més o menys llum, no solament la del sol. I a mi em passa exactament igual. I aleshores el que se'm fa postís és anar a veure espectacles, a vegades vas a espectacles, sí, m'ho passo molt bé, però me n'adono que he desconnectat de mi mateixa quan me'n vaig a un espectacle exterior, que no és l'espectacle de la natura, quan me'n vaig al cinema, quan me'n vaig al teatre, que el teatre m'agrada molt. Me n'adono que aquella estona que he estat allà he desconnectat plenament i que jo no sóc jo sóc un element més de la sala. Però no tinc vida pròpia, la vida pròpia la té l'escenari, jo no, i a mi m'agrada molt tenir vida pròpia. Aleshores, per això necessito estar en la natura. Quan estic a la natura tinc tant vida pròpia com tenen els ceps que deia abans. Suposo que és perquè em sento molt part de la natura. La lentitud dels ramats, o gratar-me el cor, això ho hauràs de decidir. Anirem valorant. Sí, el que no pots és no posar-hi un títol. Per tant, esperem en Candeletes poder llegir aquest llibre publicat, que publicarà de fet d'aquí uns mesos, no pas gaires, abans o després de Sant Jordi, però no gaire abans ni gaire després. Per tant, serà als voltants de Sant Jordi. L'editorial Pagès, l'editorial de Lleida, tu has guanyat aquesta convocatòria d'enguany del Premi Màrius Torres, que és un dels premis importants del nostre país. Bé, espero llegir-lo i poder-ne parlar un cop ja ho hagi fet. De moment ha estat, diguem-ne, una impressió general sobre la teva poesia. M'agradaria, per acabar ja, Nati, sabem que és un moment en què la poesia costa, tothom sempre hi ha aquelles veus apocalíptiques respecte d'aquest gènere, però m'agradaria que fessis allò un al·legat, una defensa de la poesia i de la teva en concret. O sigui, per què diries que serveix llegir poesia? Jo penso que llegir poesia pot ser, en l'actualitat, que anem tots tan atrafegats, que ens falta temps per tot i no tenim temps de llegir, i en canvi llegir un poema és tan fàcil i aquell poema et dona per pensar durant hores o durant un dia sencer o durant molts dies, perquè hi ha poemes que no te'ls acabes en molts dies, i qui no té 10 minuts per llegir un poema, no 2 minuts per llegir un poema i anar-lo repensant i tornar-lo a llegir al cap d'una estona. Aleshores penso que tota la poesia es mereix això i que és ideal i indicadíssima per l'actualitat, aquesta actualitat atrafegada que tenim tots. El que perdura ho funden els poetes, que va dir Hölderlin, un vers que va reprendre a Joan Vinyoli, que també es pot fer seu, naturalment. La Nati Soler, que és autora d'aquest llibre, que ara no té el títol clar, el té tan clar que en té dues opcions. El títol que va ser el que formava part del llibre quan el va presentar el Premi Màrius Torres de Lleida, La lentitud dels ramats, i un altre que sembla que se li va imposant a poc, una mica també conduïda o esperonada pels membres del jurat, amb els quals he de dir que no estic d'acord, que és aquesta segona opció, Gratant-me el cor. Sigui com vulgui, el llibre l'esperem amb Candeletes, segur que serà un gran llibre, publicarà Pagès. Nati, molta sort, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I que puguis continuar passejant amb el foc o sense el foc, però sobretot amb aquest quadern, o que ho puguis fer des de casa, és a dir, l'observació ja la tens i per tant l'únic que et demanem és que continuïs escrivint poemes. Moltes gràcies. Moltes gràcies.